La pregunta és la següent. Quina és la vostra proposta principal per reduir les emissions del sector industrial a l'àrea metropolitana de Barcelona i Camp de Tarragona en aquesta propera legislatura? Per part nostra, el que proposem és continuar amb tot el tema d'aplicació de les directives, de les MTDs. En aquest sentit, el que són les indústries més contaminants, les d'annex 1, tot això es va implementant i s'ha intensificat molt la inspecció i el control i, per tant, hem de treballar des de la prevenció, la inspecció i el control. I en aquest sentit, jo crec que el pas que ens queda fer és donar suport a tota la resta d'administracions per tal de que aquest control que es fa, sobretot en les empreses més contaminants, també s'extengui a les altres, a les d'annex 2 i 3, que sí que individualment són menys contaminants, però si les mirem en conjunt, també, perquè realment, si mirem el que és en els últims anys la disminució dels principals contaminants per part de les indústries grans ha sigut important. Gràcies de nou. La llei de canvi climàtic també preveu un impost a les activitats econòmiques sobre CO2, com comentava la Mercè, amb el 155, tot això ha quedat parat, s'han parat moltíssimes coses i aquesta és una. Cal recordar que hem de fer un canvi de paradigma productiu, un canvi de model d'energia, per tant hem de fer molts canvis alhora. Per exemple, en el cas del Camp de Tarragona, que és d'on vinc jo, el model és un model de petroquímica, per tant allí quan canviem tot el model de mobilitat, el model d'ús de plàstics i tot plegat, les emissions desapareixeran, però clar, a la resta de l'àrea metropolitana de Barcelona s'ha de canviar el model productiu, el model de mobilitat, que la immensa majoria de mobilitat dels productes van amb camions, van amb furgonetes. Aleshores necessitem convertir tot el model de producció, tot el model de mobilitat i convertir també progressivament els polígons en àrees autònomes, autosuficients en producció d'energia. Gràcies. Bé, evidentment, amb el tema d'emissions s'haurà d'aplicar en funció del tipus d'indústria, la normativa corresponent, amb això està clar, però també nosaltres volíem posar èmfasis en el tema de la transició energètica, perquè quan tenim zones molt industrialitzades pensem que és la situació idònia per impulsar noves polítiques per d'energies renovables, perquè justament aquesta unió de diferents empreses d'activitat econòmica en una zona pensem que és una oportunitat per posar energies renovables, solar, eòlica, posar xarxes de fred i calor conjuntes, justament perquè hi ha una gran demanda d'energia i justament perquè hi ha empreses grans inclús que poden arribar a ajudar al finançament d'aquestes instal·lacions i nosaltres pensem que hem d'aprofitar aquests polígons industrials per posar en marxa aquesta transició energètica. Gràcies. Jo crec que el debat sobre la transició energètica va molt lligada al canvi de model productiu i de tenir unes indústries i una economia més baixa en carboni, jo crec que ha de ser l'objectiu. I malgrat el govern central hagi portat la llei de canvi climàtic catalana al Tribunal Constitucional, jo crec que hem de seguir treballant amb els objectius de reducció d'emissions que fixava aquesta llei. No amb l'horitzó 2050, que segur, sinó amb els objectius de tall que ens havíem fixat 2030-2040 i els pressupostos de carboni que va costar, però al final ho vam treure per tal de fer reduccions d'emissions per sectors diversos amb objectius quinquennals i decenals. Jo crec que és un objectiu bàsic tenir un inventari d'emissions de cada un dels centres productius de Catalunya per saber on estem a través de certificacions independents i a partir d'aquí començar a fixar objectius de reducció per cada un d'aquests centres de producció. Molt bé, força d'acord amb el que acaba de dir el Jordi en general. I per no repetir arguments i dir coses noves, hauríem de mirar d'aplicar la Directiva Estatal d'Emissions Industrials, implementar plans de vigilància integrals a les zones de protecció especial. Hauríem de començar en paral·lel al canvi de model productiu una estratègia de residu zero, és a dir, generar menys residus. Per tant, això tendiria també a cremar menys residus. També hauríem de tendir a prohibir la incineració de residus, sobretot a les cimenteres. I generalitzar la fiscalitat sobre abocament i incineració de residus sòlids, perquè hem de controlar una miqueta això en aquest sentit, i ampliar l'abast dels impostos sobre emissions de contaminants atmosfèrics en general, especialment a les indústries. Nosaltres tenim clar que per reduir i fins i tot arribar a eliminar les emissions del sector industrial es necessita un canvi de model econòmic i també tenim clar que no podem tancar les empreses d'un dia per l'altre, fer fora els treballadors sense que hi hagi alternatives. Les alternatives han de passar per un nou pla energètic de Catalunya, hem de fer ajudes a projectes empresarials que ajudin a protegir el medi ambient
Hem de fomentar l'activitat agrícola-ganadera, hem de fer que les persones vulguin treballar al camp, que vulguin treballar amb els animals. Hem de fomentar que Catalunya sigui un centre global d'economia social. Igual que Barcelona ja és una referència mundial en escoles de negocis, volem convertir Catalunya en un clúster de formació d'empresa social. Hem de treballar moltíssim amb les universitats i tots els centres d'educació de formació professional per ajudar aquests joves que tenen noves idees que són totalment diferents de persones que ja porten molts anys en el mercat laboral, que no podrien veure la realitat des del seu punt de vista. Primer de tot s'ha de complir la legislació, que no ho tinc tan clar que s'estigui complint, i sobretot que les sancions s'apliquin. I com ha dit el Ferran, s'ha de fer efectiva la llei del canvi climàtic, aplicar les taxes per emissions de gasos hivernacles i d'aquesta manera, i només d'aquesta manera, forçarem un canvi de model productiu. Aquestes taxes s'han d'utilitzar per revertir, perquè ho hem de dir així, els danys que ha provocat al medi natural la indústria en molts indrets, i també per provocar la reconversió però real i sostenible d'aquestes indústries. Tot això dels objectius del 2050 s'han de fixar també, i una cosa que m'ha fet gràcia és sobre els estudis per saber la contaminació que s'ha dit per aquí. Al Camp de Tarragona, la petroquímica, polígon nord, polígon sud, encara estem esperant un estudi oficial, hi ha hagut de l'UPC i de la plataforma Celnet, però aquí ningú fa cap estudi realment seriós del que està passant allà.